Catalans, ja ha passat Sant Jordi, la diada dels socialistes. Sí, sí, no em mireu així, eh? No veu veure l'Artur Mas arribant a casa seva, la-la-la, amb una rosa a la mà? Que cabron. D'això se'n diu publicitat electoral subliminal. I a més, bueno, Sant Jordi era del PSC, això ho sap tothom. Vaja, a mi m'ho van dir. I parlant de Sant Jordi, ja us van regalar força llibres? A mi sí, un munt. L'Estatut, història d'un canvi. L'Estatut, els punts claus. L'Estatut, un pas més. Harry Potter i l'Estatut. La catedral del mar de l'Estatut. Ah, i el llibre mediàtic de Polònia. Però bueno, aquest últim m'ha anat de conya per falcar la pota d'un armari que em ballava. Bueno, és que això Sant Jordi és bonic, eh? Els escriptors fermen llibres i de... Per cert, a les parades de la Rambla només es parlava d'una cosa, eh? És una notícia bomba, però no us ho puc explicar. Bueno, va, una pista. Ensaïmada i gavina. Què? No? Bueno, us diré més clar. Una escriptora mallorquina es fa d'un partit polític que no és molt d'esquerres. Però no puc dir més. Ultrasecreto. Cremallera. Xep, ala. Total, que un any més ja ha passat Sant Jordi, la diada socialista, com dic jo. I ara arriba la Mare Déu de Montserrat, la diada del balonmano. Bueno, sí, del handball. Passat. Què passa? De què us exclameu? No us heu fixat amb la pilota que té a la mà la Moreneta? Sí, que si la tira, no la para ni el Barrufet, eh? Per això el Barça porta anys de glòria amb aquest esport. Tenim els sants a favor. En fi, bueno, que... Ah, ja estan les lletres? Vinga, posa la de 3. 1, 2 i 3. Visca Catalunya.